A la cuina del mot, espinacs a la crema. Hi ha qui posa mantega, nosaltres posarem un bon raig d'oli del bo. Sofregirem una ceba tallada ben petiteta. Afegirem un all tallat ben picolat. Un grapat de pinyons ens acostaran al bosc. Quan ho tinguem ben sofregidet, anirem pels espinacs, que els tindrem rentats i ben tallats. Amb la seva pròpia aigua els courem una estona, fins que estiguin tendres i cuits. Ara afegirem un quart de litre de crema de llet. A mi m'agrada aquella que té força greix. Un formatge tou ens ajudarà a donar cremositat a aquest plat. Quan ho tinguem tot cuit i lligat, ja podem anar per emplatar. Abans de portar-ho a taula, ratllarem una mica de formatge. Si és formatge parmesà, ens millorarà el plat. Un parell de minuts al forn per gratinar el formatge. I ja tenim a punt els espinacs per anar a la taula.